Les meves mans són les meves ferramentes. És molt important tindre-les cuidades i fer un treball de prevenció per a no sofrir lesions. Les meves mans les necessito tindre-les al 100%. En molèsties no es pot jugar a pilota perquè la pilota, com tots sabem, fa molt de mal. N'hi ha que tindre-les molt ben cuidades i saber que són les que tenen que fer que guanyen. En els tires avui han passat dues proves. En la primera prova han passat una ressonància i en la segona prova han fet un TAC. I per sort ha eixit tot correcte, així que molt contents de tindre les mans supersanes. Me va vindre molt bé perquè també em van a fer una còpia en una mà artificial. És molt important tindre aquestes coses en la pilota valenciana per a poder anar avançant i innovant. Donar-li gràcies a Astires per innovar en la pilota valenciana, ja que és molt important que Astires es pugui involucrar així i més en un esport tan valencià i tan autòcton. Així que és molt important que compten en nosaltres i en mi per haver-me ajudat a fer una valoració de les meves mans.